Els dudós estan de gresca, però la lluna ja està sortint. És hora d'anar-se'n a dormir. Els ajudes a ficar-se al llit? De qui serà aquest llit tan buit? Conillet, conillet, deixa de fer gresca. Vine cap aquí. Abans d'anar a dormir, t'has de raspallar les dents i t'has de rentar les mans amb aigua i sabó. Conillet, conillet, al llit doncs el tironet. Què fas amb aquests ulls tan oberts? Com? Que no vols dormir? Ah, que et falta el gotet d'aigua. Al conillet li agrada que hi hagi un got al costat del seu llit, per si té set. Bona nit, conillet. Un petonet i a dormir. De qui serà aquest llit tan buit? Trujeta, trujeta, vine cap aquí. Abans d'anar a dormir, t'has de raspallar les dents i t'has de rentar les mans amb força aigua i sabó. Trujeta, trujeta, al llit per estar ben descansadeta. Què fas amb aquests ulls tan oberts? Com? Que no vols dormir? Ah, que et faltava el conte dels 3 porquets. A la Trujeta li agrada molt que li expliquin un conte abans d'apagar el llum. Bona nit, Trujeta. Un petonet i a dormir. De qui serà aquest llit tan buit? Miu, on ets? Corre, corre, vine cap aquí. Abans d'anar a dormir, t'has de raspallar les dents i t'has de rentar les mans amb aigua i sabó. El llitet va al miu i la cotxaré per fer caliu. Què fas amb aquests ulls tan oberts? Com? Que no vols dormir? Ah, que encara no t'havies pentinat els bigotis. A la Miu, que és una mica presumida, li agrada anar-se'n al llit amb els bigotis ben pentinats. Bona nit, Miu. Un petonet i a dormir. De qui serà aquest llit tan buit? Osset, deixa d'enredar. Vine cap aquí. Corre, corre, corre. Abans d'anar a dormir, t'has de raspallar les dents i t'has de rentar les mans amb aigua i sabó. Osset, osset, corre cap al llitet, ràpid com un coet. Què fas amb aquests ulls tan oberts? Com? Que no vols dormir? Ah, que et faltava l'osset de peluix. A l'osset li agrada que el seu peluix preferit estigui a prop. Bona nit, osset. Un petonet i a dormir. Xxt! El conillet ja està dormint. Xxt! La Trujeta ja està dormint. Xxt! La Miu ja està dormint. Xxt! L'osset ja està dormint. Tots estan dormint. Tots? Tots no. Ah, hi faltes tu. Bona nit. Un petonet i a dormir.